Perquè un tutor pugui realitzar comandes de la seva classe, haurem de comprovar que els articles estiguin gestionables pel tutor. Si no és així, entrarem a modificar i li marcarem gestionable pel tutor. Si ara anem a veure un tutor d'algun d'aquests cursos, podrà realitzar una comanda d'aquest article. Guardarem i ara anirem a la plataforma d'un tutor. Per exemple, el Ramon Jansana. Si ens n'anem a gestió, veiem com ja li apareix el mòdul de vendes i activitats. I si anem a fer una comanda i cliquem a la icona del carro, veurem que només li apareix la seva classe. Si seleccionem i cerquem, veurem que li apareix la seva classe i podrà realitzar només comandes d'aquells articles destinats al seu curs. Per exemple, la dessuadora. L'afegiríem, podria fer la comanda de tota la classe o bé d'un sol alumne. Aquesta eina és molt útil per quan hi ha sortides o activitats, perquè d'aquesta manera les pugui gestionar el propi tutor de la classe. Seleccionaríem l'article, l'afegiríem i realitzaríem la comanda. També podria cobrar-lo i entregar-lo.